i ho farem amb el primer punt de l'ordre del dia, que és la compareixença de la senyora Montserrat Camps i Marçal, directora general de Suara Cooperativa, davant d'aquesta comissió perquè expliquin, diu la petició de compareixença, el seu projecte social. Senyora Camps, li donem a vostè la benvinguda. També ho fem amb les persones que els acompanyen, el senyor Xavier López, Miquel Moré, Isabel Casado, Anna Nicolau, Tomàs Llampart, Laura Peracaula, Àngels Cobo i Joan Segarra. Siguin vostès, totes i tots, molt benvinguts als treballs d'aquesta comissió. I, senyora Camps, això com funciona és vostè té un temps prudencial que estima en quants minuts per fer la seva intervenció? Uns 25 minuts, magnífic. A continuació intervenen els grups parlamentaris per un temps considerablement més limitat. Li faran preguntes o no, depèn de cada grup parlamentari, vostè tindrà uns minutets addicionals per contestar. Però ho farem una vegada tots els grups parlamentaris han pres la paraula i han dit la seva. Si vostè m'ho permet, serà en torn... Aquí. Que vostè es pot guiar. Senyora Camps, té vostè la paraula.